Bon dia, som a Granollers i avui toca mitja de Granollers, cursa emblemàtica, segon cop que la fem i dia divertit, Fa un moment estava plovent moltíssim i a veure com va durant la cursa. Ens esperen uns bons quilòmetres d'aigua. Estem aquí amb l'Ignasi. Bon dia! Primera mitja oficial. No, hombre, que vaig a la Vilafranca. Sí, va arribar com 3 minuts tard a l'inici 17 quilòmetres a Vilafranca. i no va sortir. Va, ens ho passarem bé. Ho tenim. A veure l'ambient i a gaudir, tu. Important calentar molt i molt bé, Sobretot dies així freds, pluja, que les cames no estan del tot acostumades. Fem molta mobilitat abans de començar i anar fent, Així, exacte. Si corres així la mitja et donen un premi, diuen, Serà un show avui, Per cert, bossa del corredor mai falla, De la mitja ens han donat jersei, samarreta, I caldo. productes, caldo. I ja té com. I aquest jersei m'encanta, Corre que te pillo. És brutal, tu. Tothom va amb aquest. Clar, tio, és que és espectacular. Aquí ja comença ben bien. Ignasi, la xurreria està calenta o no? La xurreria està que trina. Important mantenir la xurreria freda, ara. Hòstia, quanta penya, tu. Cap a on? Va, això ja comença. 20 minuts. Hem tornat al cotxe per deixar els jerseis. Ara comença a ploure un altre cop i són i 22, queden 8 minuts per sortir. Però és que córrer amb el jersei els primers 5 quilòmetres val, però després o passes molta calor o passem fred, no ho sé, ja ho veurem. Ara sí, ja sortim i amb calma, tu. A gaudir. Ja comença això i estem empapadíssims i ens queden 20 quilòmetres per davant, fliparem. Però la gent animant igual aquí. El Poli està suant. És acollonant això, tu. La gent animant, amb pluja i amb mal temps. Com ho veus, Ignasi? Hòstia, tu. Que locura, això. Quanta gent, Pluja guapa, tu. Uah, fliparem, Un quilòmetre estem cap al camp, ja. Buah. Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes. Ole tu! Bon dia a tothom, benvinguts. Ole tu, benvinguts. Ole tu! Bienvenidos. Ole tu! Ole tu! Va, pujada cap a la Garriga, anirem una mica conservant i a la baixada apretem. On? Re, 4 gotes ara, Va, Rubén aquí, passant una mica de fred i aigua, però bé, Bueno, sí, Com no va això? suem. Ja, també. Estem molt tranquils. Bé, va, fotre-li gas. Bon outfit, tu. Bé, va, pluja èpica. Una mica de baixada, quilòmetre 5 i pico, arribem a la Garriga i tot baixada. Segueix plovent. Ala. Quanta aigua, tu. Quilòmetre 7. Segueix plovent, però anem bé, l'Ignasi està per aquí darrere. Els primers, tu. 40 minuts. Bé.
Van una mica ràpid, Bé, bé. Sí, de veure Sant Feliu de Guíxols. Hòstia, era ton pare? Sí. Hòstia, que fort! Guillem, quina coincidència, el dia de la Pirinexus vam sortir de Sant Feliu de Guíxols i son pare hi era allà. Sí. Que bèstia! Aquí, a mitja hora. Com es diu ton pare? Ramon. Ramon! Hòstia, que bo això, I ara ens veiem a Granollers. Com vas? Bé, bé. De moment millor del previst, Sí, no? Així que bé, sí. Ara ja arribem i tot baixada, tu. Sí, última pausa. Sí. Molt bé, tio. Hòstia, que bo. Avituallament i la pluja no fluixa, Però prou bé. Bé, bé, bé. La Garriga, quilòmetre 9,8. I ara ja baixem. Ignasi, el dorsal recte. Està pensit ja. Dorsal recte, dorsal recte. El meu encara continua una mica. Em segueix plovent aquí. Va, bé. L'any passat feia vent, aquest any fa pluja, l'any que ve toca sol, Sí, Hòstia. Bé. Va, bé. Molt bé. Huec Mataró. Dice que va jodido, pero no. Si vas rient i tot. Va, bé. Bé, va. Ja està fet. Vinga. Últims 2 quilòmetres. Va, Ignasi, últim quilòmetre. Va, última recta i ja arribem. La tenim. Coi, molta gent animant, també, tot i la pluja, espectacular. Va. 1:45. Bé. Ja. És la recta infinita aquesta. Vinga. Va. Bé. Palmada heavy de l'Ignasi. Ja arribem, I ara sí, Arribada. Hòstia, molta gent, tu. Pel Palau d'Esports, a dutxar-los, a posar-los... Arribem, l'Ignasi. Bona. Està petat, però hem anat bé, ritme constant, pluja, però bé, molt guai. Molt bé. 1:45, potser una mica menys, però superbé, Però molta pluja, ara agafem el menjar i poca cosa més perquè acabarem xops, tu. T'ha molat o què? Palmada heavy. Sí, molt guai. L'ambient què?
També és molt xulo. Papà, la guapa. Merci. Posa. Gràcies. Medalla, poma, Powerade, menjar, de tot. I cap al cotxe directe perquè agafarem fred. Sap greu no haver pogut veure els de l'equip, però avui no és el dia. Les cames què? Pals xinos? Les cames no són. Buah, jo estic també una mica patat. Però bé, bon dia. T'ha quedat a la garriga. Mitja 2026 feta. De l'1 al 10? De l'1 al 10? 10. Molt bé. Doncs res, ens veiem a la propera. Adéu. Corre que te pillo. Si corres així la mitja et donen un premi, diuen,